Durant les 2 darreres setmanes del mes de febrer vam dur a terme a la llar un petit projecte sobre les cares de persones que vam batejar com a els rostres amb les mans dels infants. Per què vam escollir aquest tema? Doncs perquè vam veure la necessitat d'acompanyar els nostres alumnat que han tocat viure en aquests moments tan difícils, en una societat oculta, amb les cares tapades degut a la pandèmia. Ja sabem que en aquesta edat als nens és molt fonamental veure les cares dels adults, les seves expressions i emocions. En aquesta exposició dels rostres aprenem a posar nom a les nostres emocions amb les diferents cares. Un dels pilars en què es basa aquesta exposició de rostres és la creativitat, que donem molta importància i el que intentem és que els nens elaborin rostres a partir de la seva creativitat, oferint-los diferents materials i diferents propostes segons la seva edat. Un altre objectiu que tenim amb aquest projecte és fer veure als nens i nenes la diversitat de rostres que tenim al món i també la diversitat de maneres de veure'ls. Per aquesta raó, per la diversitat, per les emocions, per la creativitat, que vam gaudir tant nosaltres com els nostres alumnes d'aquest projecte.